han caigut més de 260 litres. El que sí que voldria destacar és la conscienciació dels veïns, ha estat molt important, la prudència que han tingut, ha sigut també important aquests dies de prevenció, perquè la veritat és que el més important de tot és que no hi ha hagut que lamentar cap dany personal, únicament hi ha hagut una persona que li entrava aigua i s'ha tingut que atendre per una crisi d'ansietat, però, com deia, de danys personal cap. Sí que hi ha hagut molts danys materials, moltíssims, i ara en este moment el que estan és, aquí tenim els bomberos, són moltes vivendes que els baixos d'edificis i de vivendes s'han inundat. I és ara el que estem atenent per a resoldre i solventar el problema de la inundació dels edificis. També de dir que els vials més perillosos s'han tallat des del primer moment i estaran tallats fins que la seguretat siga absoluta.